Bon dia, Carles. Què tal? Què tal? Com et trobes? Bé, estic content de parlar amb tu. Els últims 3 mesos m'agrada molt parlar amb tu, que ja, com saps. Has entrat a la meva vida amb força. Bé, i a més amb moltes ganes de tenir aquesta conversa, perquè saps què em passa a mi? Que jo abans d'entrar a la teva vida, o que tu entressis a la meva, abans que em diagnostiquessis aquest càncer, jo com a professional de la comunicació feia moltes conferències i sessions de formació per metges i infermeres sobre com comunicar-se amb el pacient. I clar, ara estic a dintre i ara estic acumulant nou material per quan m'hagis curat poder-ne continuar parlant, no? Vull dir que és un tema que m'interessa molt. Ara ho veus en viu en directe. Sí, i ara ho pateixo, que és una mica diferent, perquè a l'inici no, de l'inici no tinc molt record perquè estava tan interessat en el cas que no m'hi fixava. Però ara ja, a vegades, la meva relació amb metges, amb infermeres, quan volto per aquí a la Vall d'Hebron, doncs ja em fixo en com em diuen les coses i vas penso que aquesta frase hauria d'haver anat així i tot, no? Vull dir que em distrec pensant en les meves coses. Clar, això que dius és importantíssim perquè per molt que tu vulguis imaginar, fins que realment no hi ets a dins, i això que tu ets un expert de la comunicació, però fins que no hi ets a dins i et trobes amb el problema, no veus aquestes particularitats que tu comentaves, no? Com per exemple, en quin detall s'expliquen les coses o en quins sentiments o en quin moment s'aprofita per explicar més i menys, perquè també és veritat que quan tens una malaltia complexa, des del primer començament, explicar-ho tot de cop moltes vegades és molt difícil i ni el malalt ni la família moltes vegades pot assumir la quantitat d'informació que No, necessites. sí. I el com t'ho diuen és molt important, tot i que jo, és com les parelles, que sempre et diuen m'ha deixat la meva dona i no em va agradar gens com m'ho va dir. Jo dic, crec que no et va agradar és que et deixés, però mitifiquem molt el com, no? I en el cas nostre també passa, en el cas d'un pacient. És veritat que penses, ostres, al final costa molt que ens ho feu bé, diguem, perquè si ens ho dieu massa de cop o ens ho dieu poc de cop. I a més no sabem coses. Jo recordo ben bé quan tu m'ho has dit, que em vas dir que tenia un estadi 3 de càncer i jo vaig pensar, mira, n'hi deu haver 10, no? I la meva dona que estava al costat em va dir, n'hi ha 4, i vaig pensar, ostres, no m'està agradant gaire això, però vull dir que el mateix detall aquest que et diuen una xifra, i jo, clar, en aquell moment volia pensar, no? I quan em va dir 4, i tu em vas dir, això us recordo, em vas dir a l'acte, estem molt de sort perquè no has fet metàstasi, no? Que vaig dir que era el quart, i vaig pensar, i en aquell moment dic, aquest home sap positiva. Jo no, jo estava allà plorant i això, perquè a mi em va sentar fatal. Però recordo aquesta cosa, diguem, com el meu cas, que a mi que no, era, no coneixia ni quants estadis hi havia, vull dir que veig que la gent ho sap, doncs, clar, acumules una informació i has de veure on t'agafes, no? On t'agafes, quina part positiva agafes del que tens. Clar. Home, jo crec que hi ha dues coses que has dit que són importants. Primer, i no és un tòpic, però la comunicació és un procés. I és molt difícil, no? El primer dia, quan et donen una notícia, a més que no te l'esperes, venen totes les pors i tots els odis, no? Perquè tu, perquè aquesta edat, etcètera, clar, donar tota la informació és pràcticament impossible, no? I a vegades això és una discussió que tenim amb els professionals i amb els malalts. Fins a quin punt, el primer dia, ja has de donar tota la informació, perquè el que fas més aviat és espantar i no ajudar a que el malalt s'adapti a la malaltia, no? Això és la primera cosa que jo crec que és important, no? I sobre el que deies abans amb el coneixement, i mira, tu des de la teva posició d'expert en comunicació, doncs probablement ets una persona, doncs, que tens més accés a tindre informació, però la veritat és que la gent, per molt que cada vegada la disseminació, la divulgació de les malalties i de la situació normal sigui més important, la gent no sap, com jo tampoc sabria, inclús nosaltres com a metges moltes vegades de malalties que no tenen res a veure, no en sabem, no? I això jo crec que mica en mica has de fer que el malalt entengui la malaltia. Nosaltres som molt partidaris de comunicar amb la dimensió i amb la magnitud que el malalt vulgui o pugui entendre, no? Però comunicar, perquè és molt més fàcil si es comunica i s'expliquen bé les coses, que el malalt entengui més la malaltia i sobretot el tractament, perquè l'important és que, escolta, davant d'una malaltia freqüent que té tractament radical, moltes ocasions, que el malalt entengui molt bé tot el que farem i el que li passarà. Sí, en aquest sentit, tu a mi, clar, primer que ens vam conèixer, em vas donar dues males notícies, diguem, o sigui, em vas dir l'estadi 3 i em vas dir que em faria una colostomia, que m'estan a punt de fer ara perquè per la posició d'aquest càncer al recte, no? I per mi era molt... Ho deies bé, deies tot tranquil, recordo que em vas dir,
conec gent que esquia amb la bossa aquesta, i vaig pensar, bueno, però jo no esquio, però bueno, en tot cas, és com aquest acudit, no?, que podràs muntar a cavall. Poses l'esquí com una cosa, sí, ja. Però després vaig dir, si jo no esquio, què em farem de la bossa, no? Però és una sensació molt curiosa, si tu poses la meva pell, perquè per una banda, jo crec que jo vaig pensar que em moriria, perquè per desgràcia el càncer t'ho associes a morir. I després estava molt preocupat per la bossa. Jo me'n vaig arribar a casa i dic, si et mors no portaràs bossa. Vull dir que hi havia un punt de contradicció, no? Però que són informacions que suposo que tu estàs obligat a donar, no? És a dir, que també... això ho he anat veient i ho he anat parlant amb altres metges, no? No sé si hi ha que troben que arriba massa la cultura aquesta americana d'haver d'avisar-te de totes les coses dolentes, que allà jo he viscut als Estats Units, allà és molt vinculat a aquells advocats que estan a la porta de l'hospital dient... Defensiu. Dient, anem a treure pasta d'aquesta gent, i amb això no ho sé si... O sigui, tu tens l'obligació de dir-m'ho tot? Totes les males notícies, sí. Home, des del començament tu tens l'obligació d'informar, no? De tot el que pot passar, però jo crec que ja no és amb un caire tan defensiu, que a veure, que també ho és en certa dimensió, doncs, òbviament, si les coses no es fan ben fetes o el mal percep que no és el que li vam explicar, doncs sempre pot posar una demanda o el que cregui convenient, no? Però jo ho veig des d'un altre punt de vista. O sigui, a mi el que no m'agraden són les sorpreses, o m'agraden el mínim possible. I això que estem en medicina, a més, és la medicina, escolta, no és una ciència exacta, o sigui que hi ha sorpreses. Però quantes menys n'hi hagi, millor. Clar, això què vol dir? Que perquè no hi hagi sorpreses has d'explicar, no tot el detall, però bastant les possibilitats del que pot passar amb el temps. No? Clar, el primer dia que tu dius això és molt important, escolta, no, tantes notícies dolentes, però imagina't pues, una altra manera de fer-ho, dir, escolta, no, farem un tractament i després ja veurem, t'operarem, no t'operarem, escolta, i la cirurgia res, no serà res, i aleshores, en el moment d'operar-te, pues, et diem, escolta, la cirurgia té que ser una colostomia, perquè en aquest cas no és perquè hagi anat malament el tractament, que el tractament ha anat molt bé, és perquè el tumor està on està. Clar, jo crec que com a malalt, si jo fos a l'altra banda, no? Ostres, a mi aquestes sorpreses em donarien, a vegades, potser sensació de desconfiança, sí, sensació de por, sensació de que no et diuen el que serà, el tractament que serà més probable des del primer començament, no? I, evidentment, això és discutible, eh? Jo crec que també... Sí, sí, sí. També és una de les coses que fem, és intentar, amb els pocs minuts que tens abans d'explicar la malaltia al malalt, una mica per com explica la història de les altres coses que ha tingut, de la seva vida i sobretot dels acompanyants, intentar entendre el màxim possible què vol el malalt en aquell moment. Sí, sí, sí. El qual no és fàcil, perquè els temps són limitats i, escolta, jo ara et conec i et conec molt, sí, sí. Però en aquell moment no et coneixia, només et coneixia del diari, no? Sí, sí. O sigui que no sabem quin peu calces, per dir-ho d'alguna manera. Bueno, jo era bastant irreconeixible, diguem, perquè m'ho va dir, crec que era radiòloga, em va dir... Normalment ets més simpàtic, o perquè no dic si dic, però és que ara realment... No és el moment. És un moment, perquè... No és el moment. Que és una cosa, aquesta és molt tonta, pot passar quan ets una mica conegut, que tu estàs allà destrossat i et van dir, ai, ets el de la tele, i tu penses, ara aquesta conversa no em ve molt de gust tenir-la, no? Però jo crec que en el teu cas vas fer una altra cosa que m'ha ajudat molt, també amb altres converses, que és, diguem, de les meves dues males notícies, tu em vas dir, del teu càncer el que et passa, això de la colostomia, doncs és una cosa que, mira, per la ubicació doncs és un problema. Però a vegades em tranquil·litzava de l'altre, no? De l'estadi. És a dir, pensava, bueno, si aquest senyor, que és el que em porta a mi, em diu que la mala notícia del meu càncer és aquesta, de la bossa, com que la bossa en principi la porten els vius, no? Pensa una cosa, que tu tens una especialitat complicada, que ho saps, que és que la mort és molt present sempre. Sí. Pensa que a mi la gent, hi ha gent pel carrer amb bona fe, jo molts estimo, jo ho he fet públic i per tant jugo, però que em posen una cara de pena, que jo els dic, ei, que estic viu, vull dir que et toquen així i et fan ànims, però que et posen una cara de funeral, que penses, ostres, sí. Vull dir que tots, però com que no ho portem bé això de la mort, no? Està allà molt, molt, molt present. És que em va passar que tothom... em deia, que bé, que bé, em deien, passa la llebrona amb el tabernet, molt bé, molt bé, molt bé. I un dia, el tercer dia això, que jo, com que tres persones m'havien parlat bé de tu, em deien, no, estàs en molt bones mans, però que bé. I un dia em vaig trobar un que em va dir, amb qui estàs? Dic, amb el tabernet, diu, molt, molt bé, molt bé. Diu, ara hem enterrat la meva germana, que la portava ell. I vaig pensar, hosti,
el ternero també se li moren. I és tonto, però em va xocar, perquè jo estava idealitzant un metge que salvava vides i aquesta persona, que realment no va trobar les paraules més adequades, diguem, no? Però va dir, l'hem enterrat, la portava ell, molt bé, molt bé, i de cop va caure el mite, dic, aquest home, dic, que perfecte no és, Toca de peus a terra. Però és assumir-ho, que és una... I això, fixa't que tu, clar, el temps s'ha canviat molt, Pensa que escolta, que tu ara vens i el primer dia, doncs, òbviament, en parlem obertament del que tens, però, clar, 20-25 anys abans, escolta, et passava de tot, Des de dir, des del negacionisme per part del malalt, el negacionisme per part de la família, que escolta, tothom mirava el sostre, ningú volia sentir parlar de la paraula càncer. Home, jo crec que amb això hem avançat molt. Sí. Hem assumit com a societat que, escolta, que el càncer és una malaltia freqüent, que afortunadament doncs és una malaltia més de l'edat més tardana de la vida, no vull dir que lògicament doncs hi ha gent més jove, però sí que és una malaltia que afecta amb poca freqüència, encara que és dramàtic quan afecta a la gent molt jove, els nens o els adolescents, però majoritàriament doncs és una malaltia de l'edat adulta. Clar, això ho dic perquè, clar, vivim més, doncs també tenim més possibilitats de que el nostre organisme, alguna part del nostre organisme, degeneri, no? Però això que tenim avui en dia, que en podem parlar obertament, escolta, que tu molt noblement doncs, des del primer moment has reconegut la malaltia, i això ajuda molta gent, només vull que agrair-te, perquè tot el que feu les persones que teniu certa visibilitat ajuda molt a que altres persones ho portin millor. Això pensa que fa, com et deia, 15-20 anys era pràcticament impossible. Llavors clar, encara era pitjor perquè la comunicació, si no pots dir el que hi ha, no pots explicar el que tens, escolta, llavors sí que entres en el món de ser un terreny màgic, no? I que, escolta, que les coses van bé o malament, però no es pot ni comunicar, no? El problema que tenim comunicativament, que jo crec que teniu, això m'ho va dir el meu psicòleg, que m'encanta, és un home que m'està ajudant molt, Jaume, que càncer és massa genèric, no? És a dir, perquè a mi la gent, pel fet que jo he fet públic, m'expliquen els seus càncers, i clar, hi ha càncers de tota mena, no? I aleshores, clar, la gent associa a l'experiència que han tingut a casa o això, i clar, si aquella experiència ha anat bé, per tant, a mi hi ha gent que em diu tranquil, no és res, que els dic, però si no saps ni quin, a vegades no saben ni quin tinc, ni quin estadi tinc, i al revés, o gent molt preocupada, no? I això, clar, aquest genèric, un cop, jo ara en sé una mica més, no?, de càncer, no en tenia ni idea, però vull dir, bon, clar, hi ha càncers molt, amb un molt mal pronòstic, d'altres amb molt bon pronòstic, no? Potser alguna hora haurem de començar a posar-los més cognoms, no? Perquè és un genèric que no sé si ajuda tant. No? Això és veritat, i escolta, això ens ajuda molt. Clar, cada vegada anem avançant més, i ja ho saps, però, escolta, amb el diagnòstic del càncer d'una malaltia tan freqüent com és el càncer de colon i recte, avui en dia ja parlem dels subtipus i tot, no? I això és, com et deia abans, és important que ens ho diguis perquè és un debat, no? Una mica torna a el que dèiem abans. Quina quantitat d'informació has de donar? I això depèn, com ens sembla, de cada malalt i del que pugui rebre i pugui pair, no? I precisament amb això, escolta, doncs, la conselleria i l'ICS, en aquest cas, la nostra institució, està treballant molt amb la profunditat de la comunicació entre altres aspectes, no? Com s'han de donar les notícies, quin suport ha d'haver-hi perquè aquestes notícies es donguin, coses tan, a vegades, tan bàsiques com qui ha de saber més, el malalt o la família, depenent de l'edat. Això és fàcil, tu en aquest cas és el que guies el conductor de la teva malaltia, no? Però a la societat, ens agradi o no ens agradi, no sempre és així. Sí, no? Sí. I escolta, això és un debat molt important perquè, bueno, cada vegada volem més que no solament fer el millor tractament, que creiem que el fem, sempre totes les coses poden millorar, però sobretot que el malalt l'entengui, primer, que és el millor tractament, que la situació que té la malaltia potser és la que és, però, i que ell això ho vegi d'una manera positiva, no? Aquest grau de comunicació. Sí, Mario, jo amb això escombro cap a casa, però jo quan faig conferències per metges i infermeres, que n'he fet moltes, els dic que la comunicació és ben bé un 50% de la feina, diguem, escombro cap a casa. En el cas de pediatria jo penso que més, és a dir, que un pediatre que tranquil·litza els pares ja ha fet pràcticament la feina, en la major part de casos, només si ha tranquil·litzat els pares ja està, no? Però jo sí que penso perquè, clar, condiciona molt el teu estat d'ànim, no?, que et diguin les coses bé. I crec, bueno, i sé fins i tot, perquè en aquest cas, que és que
si t'hi fixes, en el cas de la medicina, es comunica millor en funció de la gravetat, és a dir, als hospitals, amb els malalts terminals és quan comuniquen millor, com que saben que aquell, allò acabarà malament, diguem, es dediquen molt bé a comunicar que estan fent el màxim. Amb els casos petits, diguem, amb els casos d'especialitats petites, jo crec que és on pitjor es comunica, és a dir, on menys esforç hi ha per comunicar, no? Un otorrino, un d'aquests, normalment, et diuen, no, titis, però que ni et miren, no? Perquè com que no és molt greu, i això per mi és equivocat, eh? Jo crec que, i crec que amb el temps es notarà, a més ara que teniu molta competència, no? Perquè ara hi ha moltes alternatives interessants i directament estafes, hi ha de tot al voltant, que la competència que teniu, t'he de dir, perquè potser no tens temps de tractar-la, jo sí que la veig, comunica molt bé. Exacte. És a dir, s'expliquen molt bé, t'expliquen, et donen molt més temps, saps? Et miren més, t'escolten més, no? Jo crec que hi ha dues coses, et puc criticar una mica, no? Per suposat. Em continuareu tractant igual, per perquè jo ara me la jugo una mica, que ens hem de veure uns quants mesos, no? Jo el que he trobat és que el que és millorable és la visió sencera meva, no? És a dir, el que... Curiosament, havíem fet un reportatge a l'Ara, abans de que jo sapigués, sobre això de l'oncologia integral, no? Però vam trobar una dona en un congrés, justament, que em va dir, heu de parlar d'això de l'oncologia integral, no? D'aquesta cosa de que tu tens un cos sencer i tot. I jo, de les sensacions que he tingut més estranyes aquests primers tres mesos que porto, és que com que reps molta informació, com que un et diu, fes aquesta dieta, fes aquesta cosa, deixa la carn, fes no sé quant... I aquí, de cop, jo vaig passar a tenir... Que em passo el dia, vaig dir, que tinc un oncòleg, un radiòleg, la infermera de radiologia, la infermera d'ostomia, tinc el cirurgià, tinc el psicooncòleg, no? Aleshores, sí que a vegades he pensat, ostres, a mi què em porta? De tots aquests, qui em porta, no? I aquesta fragmentació és complicada de gestionar, perquè a vegades et sents com que ho has de decidir tu i que no ets prou voto per decidir-ho, no? No sé si sobre això hi treballeu, penseu que hi haurà alguna manera de... Això, una visió més global. Això que dius tu és un punt molt important i els comentaris són molt bons. La nostra especialitat o la nostra malaltia és una malaltia que té un tractament multidisciplinari, no? Sí. Que hi ha molts especialistes. No? I aleshores, clar, quan hi ha molts especialistes, pues, el que passa és això, el malalt pues, va... Intentem fer que tot sigui el màxim funcional possible, però sí que és veritat que hi ha unes parcel·les que té cadascú. I, home, i amb això hem discutit molt, tant a l'hospital com a l'ICS, la figura del metge referent, per dir-ho d'una escola. Però tu què et porta? Porta molts, però bueno, teòricament aquell és el que, potser és molt col·loquial dir tallar el bacallà. Sí, però, sí, bueno, no, una mica és el que guia. El que desempata, diguem, el que si tens sí, dubtes. Sí, el que guia, sí. I fixa't que moltes de les discussions, no, dels tractaments, pues, a vegades són molt clars, però altres vegades no són tan clars, no? I això, pues, nosaltres els metges i les infermeres ho discutim amb sessions que en diem multidisciplinaris, no? Els comitès de tumors o les unitats funcionals, hi ha diverses categories, però en tot cas el punt és que li estalviem al malalt el que vegi les nostres àrees d'incertesa. Sí, sí. Fins a un punt, perquè sí que és veritat que a vegades, escolta, en medicina, com deia abans, no tot és blanc i negre, sinó que hi ha opcions de tractament que poden ser igual de bones, i que, escolta, algunes tenen els uns avantatges i uns inconvenients, i els altres, i llavors el malalt, evidentment, aquesta sensació d'incertesa li has de transmetre, no? Sí que és veritat que moltes vegades el malalt acaba dient, a mi vostè què es faria? Dic, mira, jo si fos vostè, amb aquesta situació, amb aquesta edat i tot... És una pregunta clau, si fos el seu fill o si fos vostè, sí. No? Quina és la teva sensació? No, la sensació, primer, és que jo no he decidit res. El que passa és que a mi... És veritat. No, però dic, a mi m'heu convençut i sí, estic encantat, però vull dir que jo no he decidit res. És més, sí. Jo tinc gent, amics, que em diuen, no et deixis fer una colostomia. Hi ha gent que diu, no t'ho deixis fer. Perquè jo crec que és un dels problemes grans que tenim. Abans de parlar de l'oncologia integral, però és que hi ha molta informació, des d'alguna que jo valoro positivament, moltes teràpies alternatives per ajudar amb els tractaments, vull dir que jo hi crec i estic fent reiki i coses per ajudar, fins a casos més extrems que són enemics del tractament convencional, no? Diguem que et discuteixen la quimio, o et discuteixen la ràdio, o et diuen no et deixis, no? Perquè jo conec un
que es va negar que li traguessin i es va curar amb no sé què, no? És a dir, que per tant jo considero que ho has decidit tu, diguem, vull dir que espero que vagi bé perquè jo et considero responsable. El que passa és que jo em sento convençut, és a dir, em sento convençut, és a dir, quan en el teu cas tu i el cirurgià em dieu aquest teu tumor està tocant l'esfínter i per tant hem de fer la colostomia, jo no ho vull discutir, això. Ara jo crec que amb el temps us trobareu cada vegada més. Jo ho veig molt amb el cas de la canalla, que és una especialitat més meva, no? Tant comunicativament com altres coses, que trobes moltes vegades que un pediatre et diu que li treguis el pit, es llegeix un llibre que et diu que li donis més temps, un et diu que tens tot ser vegetarià, l'altre et diu que el nen necessita proteïnes, i al final aquest pobre pare, jo el planyo, diguem, perquè és un pare, el meu pare feia, la meva mare feien el que deia el metge. I ara, ostres, prenen decisions amb poca informació i contradictòries. És a dir, que el pediatre li diu que el nen necessita carn, un llibre li diu que no, ell li vol donar pit, l'altre diu que li introdueixi la verdura i al final decideixes. I és fort. Jo, en el meu cas, vaig tenir clar des de l'inici que ho decidiríeu vosaltres, no? Però és veritat que tinc veuetes que em van dir, vigila, resisteix, te diu... Intenta que no, mira si ho pots salvar, no? I en aquest cas jo sí que us agraeixo tant a tu com al cirurgià, jo sí que penso que el crèdit us l'heu de guanyar parlant. I clar, m'heu convençut, m'heu fet aquests dibuixos que feu i m'heu dit, mira, això està aquí, ho hem de fer així, no? Clar, en aquest cas en concret, a més, en el teu, doncs és una malaltia freqüent, amb la qual hi ha molta experiència, hi ha molts estudis, s'ha fet molta recerca darrere d'això, o sigui que les pautes estan bastant clares, hi ha moltes guies, hi ha les guies europees, les americanes, que diuen el mateix, no? El que s'ha de fer doncs, per la situació que es troba el tumor. Clar, sempre hi ha excepcions, però escolta, malalts que, pel que sigui, doncs, tenen una edat, no es poden operar, doncs, però el que es fa amb una persona jove, sana, és el que ha de ser. I evidentment, poden haver-hi altres conductes que no estan tan ben avaluades, que a vegades que jo sempre intento dir, escolti, que no estigui ben avaluat, que no hi haguin estudis no vol dir que no pugui anar bé. Jo l'únic que li puc dir és que, escolti, ens basem amb la màxima certesa possible, amb la màxima informació possible, i quan donem una recomanació, doncs donem una recomanació en base a les dades que hi ha. I amb altres tractaments que poden ser... Jo amb això soc molt obert, vull dir que, escolta, la medicina occidental no és l'única ni molt menys. Hi ha medicina xinesa antiga, hi ha molta medicina integrativa que recull moltes cultures diferents. L'única situació que hi ha amb això és que, clar, quan tu intentes donar la màxima confiança basada en coses que estan publicades, doncs trobes certes limitacions. Torno a dir el mateix, això no vol dir que no pugui anar bé, que no pugui ser complementari, i en el fons, doncs, escolta, vull dir, el que hem de fer és viure cada vegada una vegada més amb aquesta visió més oberta. El problema, de totes maneres, ve quan tractes malalties infreqüents. En aquest cas, la certesa, no? L'evidència ja no està tan clara. Sí. Vull dir, malalties, doncs, escolta, amb tumors poc freqüents, o malalties amb edats més joves, que en el qual no hi ha tants estudis que et diguin, escolta, el que s'ha de fer és blanc o negre, hi ha molta més variabilitat. Clar, aquí l'únic que pots fer tu és informar, una mica tornem a allò d'abans, no? En el fons, si ets transparent del tot, tens que deixar anar en el malalt o en la família la incertesa que hi ha, el qual és injust, però sí, és real. Però és injust perquè, sí, escolti, si vostès no han treballat prou no li traslladin això al malalt, que prou feina té, no? Però bueno, en el fons això ho has de fer i ho has de modular, no? També has de veure doncs, el que el malalt o la família pot rebre, no? Però el problema que tu dius de base de tot és que cada vegada hem de parlar més de la comunicació. I fixa't, hi ha coses que són molt importants que jo sempre critico i aprofito de més per criticar-ho. Amb una feina com la nostra, en els currículums de les universitats avui en dia, skills de comunicació, zero. Zero, sí, sí. Punt número 1. Punt número 2. Nosaltres tots treballem per organitzacions. En aquest cas són organitzacions públiques, però inclús el que treballa per organitzacions privades també treballa per organitzacions. Aprenentatge durant la formació del que és una organització i del que és un pressupost de sanitat, zero. Sí, sí. La qual cosa, això
fa que a més tinguis molts professionals, que tots aquests coneixements, que són importants, els agafen perquè volen, si volen. Sí, sí, sí. Majoritàriament s'agafen, però s'agafen a millor d'una manera esbiaixada. No, no, jo això ho he predicat a la universitat, a tot arreu, en part busquen feina, perquè m'agradaria ser professor de comunicació o medicina, seria el meu somni. I sempre diuen, sí, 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 és important, però no passa. I te n'adones, i això ho sé. Fixa't que hi ha, no sé si ho coneixes, ara hi ha una web que es diu Patients Like Me, als Estats Units, que és un fenomen, pacients com jo, que són pacients del món compartint les nostres radiografies analítiques, analitzant els metges, no sé què, és a dir, que això, quan els metges catalans, que jo conec, estan preocupats per Google, i diuen, això de Google s'ha d'aturar, que dic, això no ho aturareu, deien, no? Doncs no només és que Google, sinó que ja estem associats entre nosaltres, dient, aquest metge no m'agrada, aquest sí, mira, jo tinc això, autodiagnosticant-nos o ajudant-nos, compartint analítiques i tot, no? Que a més té una part de suport interessant, però penses, quin embolic, uns pacients sols compartint coses, no? Que aleshores això anirà més, és a dir... Anirà més, segur. No sé, tu creus que Google t'ha complicat la vida molt, a tu? Sí. No. Honestament, no. Google en general, el problema de Google en general, els buscadors, si Google sigui un altre, és que lògicament pues, les pàgines que mires bueno, venen per l'ordre en què es baixen, no? en què s'utilitzen. No? I a vegades pues, la informació que hi ha no és correcta. Però també fixa que quan més informes tu des del començament, pot ser que hi hagi menys necessitat per una banda de buscar a Google, o menys dimensió, però per altra banda la informació és molt més assequible pel malalt, perquè tu ja has fet un esforç abans de... que és la teva feina, d'acotar i de comunicar, no? I de saber el que et pots trobar. Vull dir que això, nosaltres la veritat és que Google no ens ha afectat. I l'altra cosa, que per exemple aquestes pàgines, Patients Like Me, o Like You, escolta, jo conec un dels fundadors d'aquestes planes. Clar, són gent que normalment doncs, ha tingut malalties a vegades que no són les més freqüents i ha tingut la disponibilitat d'escolta, tenint una capacitat de poder accedir a tota la informació, sí, sí. Escolta, dedicar-se pràcticament al 100% de la vida a treballar sobre això, el qual és el que tu deies, vull dir, ens posa un repte a nosaltres i escolta, vigila, perquè a més hi ha gent que ha tingut l'oportunitat o inclús l'interès personal d'intentar saber cada vegada més. Nosaltres som oberts amb la informació, és a dir, diem el que hi ha, també és veritat, escolta, el nostre sistema sanitari jo crec que és molt bo, assumeix un grau de transferència en el malalt que és altíssim comparat amb altres sistemes sanitaris, però bueno, és veritat que no ho abarca tot, no? I sí que és veritat que les decisions que es prenen, que no les prenem nosaltres, perquè es prenen més globalment, doncs es prenen en base també al que realment està demostrat que és efectiu pel malalt. I escolta, jo no dic ni que estigui bé ni que estigui malament, és com es fa, no? Però bueno, amb això jo crec que, tornant a la pregunta, hem de ser oberts i dir, escolta, hi ha altres maneres d'abordar la malaltia, àrees que són complementàries, no tota l'ajuda que et podem donar, per exemple, amb preguntes tan concretes com lo de la dieta ve donat pels serveis de nutrició d'un hospital, vull dir que hi ha plantejaments alternatius, i a mi no em sembla malament que el malalt s'explori. Ara, l'únic que sí que demanem és que hi hagi una bona comunicació, no? O sigui, que escolta, el que et diguin o el que et suggereixin que vols fer, doncs ens ho comuniquis, més que res doncs per mirar si realment té sentit, número 1, no? I número 2, que no hi hagi cap interacció amb les coses que estem fent. Però amb això jo crec que... Amb això jo soc clarament crític, jo crec que genèric, perquè no és el teu cas, però esteu molt a la defensiva. És a dir, jo noto que està molt a la defensiva, que la medicina vostra, diguem nostra, està molt a la defensiva. I que a vegades et diuen, això no està de seguida et diuen, això no està demostrat, això no l'has tret, això no sé què. I en el cas de les dietes, jo faig un pronòstic d'aquí, o sigui, així com ara vaig arribar aquí i em van dir, tindràs oncòleg, radiòleg, cirurgià i psicooncòleg, d'aquí 5 anys tindràs dietista, diguem, o tindreu una manera de fer això, perquè és bastant imparable, hi ha una revolució subterrània. Sí, sí. A mi m'ha escrit molta gent dient-me, fes aquesta dieta i no li diguis a l'oncòleg perquè no li agradarà. És a dir, que, o sigui, fixa't que ens estem organitzant al marge, per dir-ho així, o s'estan organitzant al marge, que et diuen, no li diguis perquè t'ho discutirà, però tu fes això, no? I això... Clar, suposo que no en tinc ni idea, però suposo que el psicòleg tampoc hi ha estat tota la vida, no? Devia aparèixer en algun moment que algú devia dir, home, aquesta gent necessita algú que els ajudi a aquesta època d'estrès. Passar això, no? Igual que els tractaments aquests alternatius per la quimio i per la ràdio, no? Jo que ho he patit, és veritat que en aquesta oncologia integral alternativa
et diuen coses. Fes ioga, fes meditació, respira... I a mi m'ha anat bé, t'he de dir que jo era una persona molt escèptica amb això i tinc la sensació que em va bé ara a mi, saps? Només la sensació que em va bé és molt, és a dir, encara que no em anés bé, diguem, encara que no, objectivament no ho fos, no? I això jo crec que... Jo sí que penso que esteu un pèl massa a la defensiva, no? Que és com una cosa de dir... saps? I crec que falta aquest punt d'empatia, de dir, a una persona... Tu em pots convèncer, tens càncer, i per combatre aquest càncer jo ara et faré uns tractaments que et complicaran la vida, diguem-ne, perquè et trobaràs malament, et caurà la planta del peu, no sé. Clar, teniu altra gent a fora que et diu coses per ajudar aquest tractament, no, diguem? O sigui, que no només t'ho veu com una cosa tècnica, de dir-te, això passa, perquè la quimio és així, saps? Sinó que intenten dir-te, com que la quimio et farà això, doncs tu... respira, camina conscient, fes no sé què. Aleshores, jo amb això sí que us trobo un pèl a la defensiva i tinc la intuïció que haureu d'anar integrant més coses. No, no, segur. Vull dir, hi ha, com dèiem abans, altres enfocs i lo important, a veure, és que siguem més oberts, no? I que, escolta, que el malalt no tingui... Això que dius tu, no? No li diguis al metge perquè et dirà que és una tonteria, home, que trenquem aquest tabú, no? Perquè primer, que, escolta, el que afecti un malalt tonteria no ho és, escolta, hi ha àrees que es poden millorar. Sí que és veritat que la medicina, com tu deies abans, ha sigut sempre una medicina molt acadèmica, acadèmica basada en números i en publicacions i en estadístiques, però escolta, tot no es pot, a la dimensió, especialment a la dimensió humana de la vida, tot no es pot posar en números i estadístiques, no? I sí que abans has dit una cosa molt important, eh? Jo crec que en paraules diferents, escolta, em va agradar molt perquè, escolta, us veu concentrar en una part determinada meva del cos com no s'ha concentrat ningú. Ara hi ha àrees que, escolta, que no ens vam ni preocupar, no? De dir, bueno, et vas preocupar menys, no? Jo crec que la dimensió humana no s'ha de perdre, eh? Clar, això implica diverses coses, no? Implica primer temps, no? Sí, sí. Implica capacitat de diàleg, no? I de transferència, no? Si poses una barrera, escolta, la barrera... és infranquejable, no? I aquesta barrera està oberta des del començament. Però sí que hi ha un enfoc de la medicina que s'ha de canviar. S'ha de canviar perquè anem cap aquí, perquè és bo que anem cap aquí, perquè la gent està més informada, perquè hi ha altres opcions, i escolta, tot això s'ha d'integrar. No és fàcil, eh? Home, jo crec que el més important de tot és posar, conèixer el problema, no? Realment, de dir, escolta, va molt bé, doncs, tenir... persones, malalts en aquest cas com tu, que diguin, escolta, això és el que nosaltres hem trobat, no? I a més dir-ho amb confiança, perquè si no es posa damunt de la taula el problema, escolta, tothom l'amaga, no? I llavors que al final no s'acaba fent res. O sigui, això és important i escolta, i avaluar amb molts malalts, no? Quines són les necessitats, quines són les coses que veuen bé i les mancances, escolta, i mica en mica treballar-ho amb això. O sigui que és veritat que s'ha de fer, escolta, el que sigui, un grup de treball, no? Però el problema hi és, no? Escolta, documentem bé el problema i mirem on ens podem conciliar, per dir-ho d'alguna manera. Evidentment, ni tot es podrà posar per una banda ni per l'altra, no? I que, escolta, nosaltres també, una mica deies abans, no? Allò de la medicina defensiva. A veure, cada vegada aquesta és una situació que, no com els països saxons, però que també es va introduint cada vegada més. Bueno, doncs, també potser és important saber d'un ventall de malalts diferents, no? I, escolta, fins a quin punt jo vull saber tant amb una posició més defensiva que, escolta, que amb una posició més de coneixement, no? Perquè això, evidentment, marca tendències, no? I jo crec que també és veritat que, com et deia abans, vull dir que nosaltres treballem per organitzacions, les organitzacions també han de dir, escolta, amb aquest problema l'enfoquem d'aquesta manera, però hem de donar unes guies. Tu has dit abans, és que jo el que sóc pessimista en aquest sentit és que cal temps i formació, és a dir, és impossible que tots uns metges formats per una altra època, que, doncs, de cop sense temps i sense formació, és a dir, si no tens temps, la comunicació amb un pacient demana temps, demana per mirar-te els ulls, necessites mirar l'ordinador una estona, per després mirar-te els ulls, això necessites temps. I necessites formació, necessites entendre que l'empatia és clau i que tu, jo això ho he vist molts casos, diguem que moltes vegades ens parleu de vosaltres i no de nosaltres, no? Diguem, ens parleu de... o a nivell pràctic, una infermera dius, vinc a buscar les proves. No, és que avui no em va l'ordinador, després no em parlis de... O sigui, diguem,
d'aquí una hora ho tindrà. O sigui, jo, això sí que jo ho estudio perquè he fet formació per professionals, dic, jo no vull saber quin és el teu problema, vull saber quina és la meva solució. Això està ple de casos, eh? Jo quan faig una conferència tinc 200 exemples de gent que et responen sempre sobre ells, saps? Estic sol, saps? I vas allà, hola, vull no això. És que avui estic sol, no hi ha el meu company. Dic, però m'estàs explicant la teva vida. I fixa't que a mi la teva vida no m'interessa, vull dir, perquè segurament és molt apassionant, però jo ara vull saber la meva, no? Que és... I és el mateix, eh? Estic sol, m'has de dir, m'ho donaràs d'aquí 5 minuts. Aleshores, a mi m'agrada parlar de tres Cs, no? Que és la de crèdit, confiança i comunicació. I crec que els periodistes estem igual que els metges, i els mestres estem igual, no? O sigui, que érem tres col·lectius que teníem el crèdit guanyat. Saps? La meva mare anava al metge i no discutíem mai res. Incloent que s'equivoqués aquell metge, eh? Però dir que si et donava... si no s'havia discutit mai. Un mestre deia això i el pare deia, té raó ara. I els periodistes publicàvem una portada i la gent deia, això és veritat. Ara publiquem una portada i la gent et diu, sí, home, això per què ho fas? És a dir, jo em passo el dia guanyant el crèdit o la confiança discutint amb els lectors, els subscriptors, m'escriuen, escolta, no, aquesta portada no m'agrada. I jo els dic, doncs mira, de veritat, que no sé què. Els mestres igual, els mestres, els dic moltes vegades, tu has d'agafar els pares i demostrar-los que ets bo. Però el pare no et ve convençut com abans. El pare ara et ve... Això. I els metges igual. O sigui, pensa que éreu Déu, no? Duia una bata, fèieu aquella lletra que no s'entenia res, i tot i això ens ho preníem. I ara la gent diu, ui, tu em receptes això, però jo he llegit a no sé on, no? Però jo amb això soc optimista perquè crec que això es resol, tu abans ho deies, en un minut o dos. Però cal aquest minut o dos. I aquest minut o dos necessites tenir-lo, i necessites saber què has de dir. O sigui, i per mi la clau és, que és de l'empatia, això que dic, el no és molt fotut, saps? Això que dius no té cap sentit, això és molt fotut. Només que et digui, m'interessa, només que t'acullin, m'interessa, d'on ho has tret, parlem, no és el teu cas, perquè moltes vegades és fàcil de desmuntar, no? A mi m'ha passat amb els meus fills, que jo a vegades he anat amb dubtes i penso, o sigui, aquest metge s'ha guanyat la confiança meva en un minut. Jo havia llegit molt a Google i en un minut... Ara, ha hagut d'invertir aquest minut, saps? I el que no inverteix el minut no se la guanya, saps? Vull dir que jo crec que el crèdit i la confiança heu d'assumir com a col·lectiu que us el guanyareu comunicant. Que si no comuniqueu, no venim. O sigui, que és curiós, però per molta bata que porteu i molt despatx que tingueu, nosaltres, jo crec que en part, per desgràcia, perquè crec que és una cultura molt adolescent, no? Que ho discutim tot, però més aviat desconfiem. Més aviat tenim la tendència a pensar què sabrà aquest, o ha viscut amb les vacunes, no? Coses bastant elementals, no? Com arriba a penetrar un discurs antivacunes, no? Doncs això jo crec que té bastant a veure amb que ens doneu vacunes, però no ens expliqueu la importància. Diuen, s'ha de donar, perquè els meus pediatres mai m'han dit la importància que tenen, s'ha de donar. I aleshores, les vacunes, per exemple, que per mi és escandalós el que ha passat, no? Però és evident els beneficis, però haureu d'invertir temps, una mica de temps, a no dir, ara et toca la vacuna, sinó dir, per què te la donem? No? I això per mi és clau, no? És una feinada que teniu. No? Home, amb això jo crec que també has dit un concepte que és important. Escolta, els rols canvien, evolucionen, no? I a les estructures, a les organitzacions grans els hi costa, fer això, però no podem deixar de pensar que tota la tecnologia de la informació pot ajudar a que els temps s'utilitzin d'altres maneres, no? I tu deies una cosa molt important. Escolta, tu el primer dia dediques temps a comunicar, a guanyar transferència, a fer que jo em senti còmode, escolta, el 50% ja està guanyat, sí, no? Exactament. Però escolta, potser hem de dedicar més temps a això i hi ha altres tasques que, escolta, que fan els metges, que fan les infermeres, que millor les pot fer una altra persona, o es poden fer d'una manera diferent, no? Pues tenint, escolta, les persones que, bueno, tinguin un nivell o tinguin una edat, i això és evolutiu, pues escolta, hi ha moltes coses que es puguin fer electrònicament. En aquest moment, amb això no estem preparats, i és veritat que bueno, portem un retras amb l'utilització de les tecnologies de la informació que l'hem de subsanar. També altres coses, perquè cada vegada també en medicina molt complexa hi ha una tendència a la tercerització, és a dir, a que els malalts vinguin o vagin a centres grans. Clar, això és una mica un model contrari al que el que hi havia fins ara de tenir-ho tot al costat de casa, no? Que està bé, però no pot ser. O sigui, però, bueno, i això
què implica? Que el malalt sempre s'ha de moure amunt i avall? Bueno, doncs no, es poden fer moltes coses diferents, però moltíssimes coses diferents. El problema és que no... les nostres organitzacions, com que competeixen, però no competeixen tant com es competeixen al mercat de, jo que sé, del menjar o dels cotxes, no han invertit tant en això. No? És que no es tracta d'invertir per fer propaganda, no es tracta d'invertir precisament per fer la vida més fàcil a tothom i que cadascú es dediqui més el que realment s'ha de dedicar. I el que realment s'ha de dedicar és canviant en el temps. El que pensi... Sí, sí. Escolta, ser metge, per posar un exemple, que és el que conec, implica veure els malalts d'aquesta manera, tal, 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 i escolta, i que et vinguin sempre i no trucar mai i no fes... Escolta, això el 2015 ja no funciona. Però l'organització no hi pensa massa en això, perquè també són organitzacions sense cap crítica. Molt antigues, que això és bo, perquè té solidesa, però per altra banda no innoven i no s'adapten a la realitat. Home, jo t'he de confessar una cosa, que és que jo no havia fet mai res per la meva salut. Jo crec que tractar-la malament i prou. És a dir, tenia aquesta sort, entre cometes, d'arribar als 50 anys. De fet, no vaig arribar-hi per poc, em vau diagnosticar el càncer a 9 dies dels 50 anys, no? Però vaig arribar als 49 anys i 355 dies sense tenir res, és a dir, no he pres pastilles, no tinc ni mal de cap, no? I per tant sí que em considero una persona que ara estic vivint una mica malament, això, perquè també tens remordiments, no? Diguem, és a dir, que és una, he de buscar la manera de gestionar la culpa, no? Però bastant deixat, no? No preocupat per mi, no? I ara, quan m'adono també d'aquesta informació que la gent em diu, pues que l'estrès afavoreix el teu sistema, no sé què, una mala dieta, no sé, saps, això, com és que no t'hi fes una colonoscòpia, i, saps, o com és que no sé què, i clar, hi ha un punt que jo sí que m'adono, i en aquest sentit sóc molt crític amb mi, que a vegades massa, ho he de pensar, ostres, realment, una part t'ho has guanyat, no, això, i en el meu cas jo sóc periodista, per tant, tinc accés a informació, vull dir que jo crec que tota la prevenció del càncer l'hem publicat nosaltres, no, però almenys jo m'adono que fins que no et passa una cosa costa que t'interessi. Sí, però això que dius és molt important i això no és culpa teva, tu no t'has de sentir culpable. Jo crec que, mira, un exemple, escolta, l'OMS que mira estratègies per millorar amb el que pot, recomanar estratègies a tot el món per millorar l'estat de salut i de benestar. No? Escolta, pel cas del càncer, veient la disparitat que hi ha d'accés, no? Tractaments, medicaments, diagnòstic precoç, etc. Escolta, les dues recomanacions més importants que he fet ha sigut dieta equilibrada i dos, combatir l'obesitat. I algú diria, escolta, tu, això només fa l'OMS, això, per recomanar... Doncs, bueno, doncs sí, perquè això és una cosa que ho pot fer tothom. Tothom. Has de posar els mitjans. Però pot fer-ho tothom. Ara, què passa? El benefici, l'impacte, ja... Parlem d'una cosa que no m'agrada parlar, però que és un impacte econòmic. L'impacte sí, sí. Econòmic que tu pots fer des de la joventut, des de l'adolescència, inclús abans, des de la infantesa, intentant fer que la gent tingui una dieta equilibrada i que no tinguem obesitat, escolta, és molt més gran que el que pots fer per qualsevol malaltia, i relativament barat. No és barat del tot, sí, sí, sí. Però relativament barat. I això no ho cuidem. La medicina primària, home, ara comença, però sí que és veritat que, escolta, que s'haurien de planificar visites amb famílies, escolta, i analitzar els membres de les famílies, escolta, mira, vostè, això, això, això. El primer dia et faran cas un 20%, bueno, doncs mira, et faran cas un 20%, però al final t'acabarà fent cas un 70%, però això és la major inversió que podem fer amb la població, no? Perquè pots combatre moltes coses. Lligat a això, òbviament, no tot és la dieta i la vida equilibrada, combatre l'obesitat, bueno, això ja implica molt, perquè realment, bueno, escolta, doncs vol dir combatre el tabac, combatre amb excés, doncs, el consum d'alcohol, combatre moltes coses, fer programes de vacunacions, el que deies abans, pels virus que realment produeixen càncer i que es poden evitar avui en dia, i home, això seria fonamental, perquè això implica... dos coses. Primer, inversió en aquest camp i també sensibilitzar la població de que es deixi modificar una miqueta. Sí. Bueno, almenys educa't i deixa't modificar una mica perquè val la pena, no? Perquè si no, bueno, quan arribes als 50 anys, escolta, i tu personalment no has fet res malament, però sí que és veritat que el que tu dius és molt important. Escolta, he arribat als 50 anys i, ostres, miro enrere, no he fet res per cuidar-me. Jo tampoc, soc metge, m'he cuidat poc. Però, bueno, escolta, hauríem de fer-ho. I això és
la inversió més rentable que un sistema sanitari pot fer per la prevenció de les malalties, sobretot de les malalties que vindran amb una edat tardana, ens anem envellint, no? Escolta, les mitjanes d'edat de supervivència són molt altes, encara ho seran més, Catalunya és de les més altes que hi ha, això sempre hi ha un rànquing, i el rànquing un any és un l'altre l'altre, però són altes. Escolta, i el que farà que arribem a la, a la vellesa amb un cos saludable, no solament físicament, sinó també mentalment, serà que invertim molt des del començament en fer una vida molt més saludable. Tu em vas dir, algun primer dia, no me'n recordo com anava, que jo em tocaria oficialment els 50 anys de colonoscòpia, per tant em faltaven 9 dies, però que ara fareu, s'implantarà una anàlisi de femta o... No? Això està en marxa, aprofitant aquest tema. Es va començar fent un estudi pilot en unes àrees de Catalunya i ara està programat que a finals del 2016, o sigui a finals de l'any que ve, tothom a Catalunya, tothom, haurà rebut una carta per fer el test de sang oculta en femta, que és el primer pas, no? No és fer colonoscòpia a tothom, sinó que és cribar d'una mica, d'una manera, el que hi hagi un símptoma de sospita i és que tu faguis pèrdues de sang per la femta. I això 2016 estarà... Quina edat es farà, això? Començant als 50. Als 50. Sí, llavors, sí, perquè a mi no me l'agafaria. Bueno, perquè quan es fan aquests sistemes de prevenció, aquests programes de prevenció, es mira, primer, que sigui factible, no? I en segon lloc, que això tingui rendiment. Clar, si ho comences a fer des dels 30 anys, no té rendiment. Per què? Perquè el càncer de colon, que el càncer és diferent, però el càncer de colon està lligat a l'envelliment del teixit. Rares vegades això comença, no és que no passi mai, però rares vegades comença abans de l'edat que toca. Sí que és veritat que hi ha algunes famílies, que també cada vegada s'està estudiant ment, doncs perquè tinguin un risc familiar, no el 100%, perquè hi ha un risc familiar, això pot començar abans. Això també s'està estudiant, i s'està estudiant molt. Però sí que aquests programes s'apliquen. Però clar, pensa que això que és extremadament costós, i s'ha de fer, com la de les mamografies, les visites ginecològiques, però això és extremadament costós per un sistema. No faríem bé si només féssim això i, en canvi, no féssim l'altre. Sí, sí, sí. Que, escolta, començar a educar de què hem de previndre. I amb això podem guanyar moltíssim. Amb el càncer i amb totes les altres malalties. La malaltia cardiovascular està lligada també en gran part a la dieta desequilibrada, no? I aquí hem viscut una miqueta de renta, perquè teníem una dieta bona en l'àmbit mediterrani, però ara això ho estem canviant i això el passarem factura. Sí, bueno, es nota bastant amb el tema, no? Amb el tema del cor també s'està notant, sí, perquè jo comparo... Jo ara m'ha passat molt, jo comparo la dieta del meu avi amb la meva i penso, ostres, jo ho tenia, això. El que em recomanen ara és el que feia el meu avi i penso, per què no ho feia? Perquè... Amb el cas del cor, fixa't, això que dius és important, inclús ha baixat una miqueta la malaltia cardiovascular, sobretot la isquèmica, perquè hem fet altres coses. La dieta no l'hem cuidat massa, però el canvi del que sí que hem fet és que hem vigilat la hipercolesterolèmia medicant-la, el tabac està baixant i estem controlant la hipertensió. Bueno, i la gent també li indica que faci una mica d'exercici. Sí. Això ha fet que baixi una mica. Però el més important, que és la dieta, escolta, ens l'estem passant pel forro. Jo t'he dit una cosa per això que també hem criticat, que una cosa important, primer, que jo vaig anar el meu primer dia de vacances a Palamós, vaig anar allà al cap perquè em vinessin, i en un minut, amb un tacte rectal, en un minut, una doctora fantàstica, que no recordo com es diu, em va dir, corre a fer-te la colonoscòpia, i em va mirar els ulls i em va dir, això és molt seriós, tant de bo m'equivoqui, és a dir, trobo que em va comunicar molt bé, i ja vaig veure que les meves vacances s'havien acabat, i era el primer dia, però va ser molt ràpid i molt eficaç. Després, quan vaig començar a demanar... Jo tinc accés a molta gent, no? Dic que tinc càncer, tothom deia, la pública, que és una cosa que a Catalunya, tot i les retallades i cert malestar que hi ha i tot això, tothom et diu, si tens una cosa greu, vés a la pública. És a dir, que jo crec que també és una cosa que és interessant. I després, en aquest cas jo tenia informació, i a mi això és la cosa que em té més tranquil en aquests moments, és quan dius, aniràs a la Vall d'Hebron, aniràs amb aquest equip, que esteu investigant bé, és a dir, que hi ha investigacions rellevants a nivell europeu, jo que les feu aquí. I això, veus, és qüestió de més, cada cas és cada cas, i en el meu cas pot anar com vulguis, però penses, ostres, et sents en bones mans, no? Per tant, jo crec que, i això els mitjans tenim responsabilitat, jo crec que és bo també comunicar com s'investiga, perquè... I en el meu cas, que aquí estigueu descobrint coses que s'implanten a Europa, penso, ostres, doncs
aquesta gent en saben i em curaran. No, amb això tens raó, en el sentit que, a veure, Barcelona està en el mapa de la investigació del càncer, no només aquest hospital, eh? Hi ha altres hospitals que també, i que a més treballem cada vegada més amb comunicació i en xarxa, no? I amb altres àrees de la medicina, no amb totes, però Barcelona està en el mapa dels llocs capdavanters. Fins que a l'investigar té una doble particularitat. Primer, que òbviament tens accés a més informació i més informació normalment aporta avantatges en el coneixement i per tant decidir millors tractaments i millors estratègies de tractament. Però per altra banda, la investigació implica autocrítica. Autocrítica i crítica externa. Vull dir, tu quan investigues contínuament estàs dient, escolta, això ha anat bé, això no ha anat bé. Número 1. I si no, a més, quan aquests resultats els vols publicar, t'ho diuen els altres. Això és un concepte que és important, de que el traslladem també a la pràctica diària. Això que no vol dir que els llocs on no es faci investigació no hi hagi aquest sentiment. Mira, una cosa que va fer, per exemple, el Pla Director d'Oncologia, que és el pla que estableix l'estratègia de prevenció i de tractament del càncer, escolta, fa àudits, no? I fa àudits de la qualitat de les cirurgies, amb malalties com aquesta, com el recte, com el càncer gàstric, com els tumors de cap i coll, i moltes altres, i escolta, i contínuament va mirant els resultats, perquè si no, no es pot pensar que ho fa molt bé, però escolta, si no t'ho miren, no t'ho miren, no? O sigui que això és una cosa molt important, i això amb això tampoc és una innovació nostra, això ho hem adquirit d'altres sistemes sanitaris, com per exemple els països nòrdics, Holanda, amb això som molt avançats, i Anglaterra, curiosament, no? Que sempre es critica el sistema sanitari, tampoc està... En moltes coses som molt més pioners que nosaltres. Això sí, amb aquests audits, escolta, si algú fa malament, o canvia o s'ha de tancar, el preu que sigui, el preu polític que sigui, i deixar-ho clar d'entrada, perquè si no, no serveix per res. Sí, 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 sí. Perquè això és no només en el nostre àmbit, sinó que s'ha de fer, evidentment, conèixer pues, a totes les autoritats fins a dalt de tot, no? Que ja es fa, però no ha sigut fàcil, ha costat, no? Però la recerca, integrar la recerca amb programes forts de malalties, en aquest cas del càncer, això sempre és bo. Per què? Perquè et permet innovar, et permet avançar i et permet sobretot ser crític i autocrític, no? I intentar fer les coses d'una manera millor. I aquesta recerca porta a algun lloc o és una cursa, perquè la gent diu, anireu descobrint coses i aniran apareixent nous càncers, com que el problema és que vivim massa, sí. I tot això. És a dir, tu tens l'esperança que un dia no hi haurà càncer o veus que això és... el que atrapis un en sortirà un altre, diguem-ne? Sí, home, és veritat que cada vegada hi haurà més. Si vivim més, la tendència és a que els teixits degenerin millor. Què podem fer? Intentar que no degenerin tant. Com? Amb el que hem dit abans, no? La prevenció i evitant els tòxics i fent una vida sana i fer els programes preventius i de diagnòstic precoç que toquen. Però, bueno, no ens enganyem. Vull dir, si vivim més, això passarà més. Cada vegada hi ha més càncer, però cada vegada es viu més. O sigui, la tendència de la curva creixent de la incidència del càncer hi és, no és exagerada, però hi és, però també cada vegada la supervivència augmenta. Desgraciadament, la mortalitat del càncer era del 60 i del 70% fa 20 anys, i ara és el contrari. Globalment estem pel 40%, i hi ha malalties que, escolta, que la supervivència és del 90 i del 95%, no? Vull dir que això ha variat molt. Clar, això es nota. Això es nota per què? Perquè cada vegada, primer, prevens, segon, diagnostiques precoçment, tercer, quan tens la malaltia, la tractes d'una manera millor. Avui donem tractaments que tu estàs rebent i que abans no es feien. I això impacta d'una manera clara, no? O sigui que hem d'entendre conviure. I tu, no és que escrivi la pregunta, deies, escolta, el càncer desapareixerà? Jo crec que el càncer no desapareixerà. El càncer, alguns disminuiran, els diagnosticarem molt millor, els tractarem molt millor, però clar, la manera de fer desaparèixer el càncer seria que ens moríssim tots als 30 anys, que abans la gent es moria de tuberculosi, als 30 anys no hi havia tants càncers, no, ja, es morien de tuberculosi. Després van morir als 50 anys d'infarts, hem lluitat contra això, clar, és que ara ens estem morint als 85, 90 anys, no? I llavors hi ha coses intrínseques amb la degeneració dels teixits, que també es pot actuar, jo no dic que no es pugui actuar, però bueno, com a mínim el tindrem durant temps. El que hem de fer és que cada vegada sigui una malaltia que combatim millor i que els malalts sobrevisquin més i es curin. No? Això és el que hem de fer. Hem de pensar com a objectiu. Que com menys n'hi hagi, millor. Mira, si féssim el que et deia abans, de totes les maniobres que pots fer en les edats precoces o mitges de la vida,
40% dels càncers, 40%, desapareixerien. 40%. Interessant. Una informació que a mi m'arriba tard, però que t'agraeixo. No. Més val tard que mai. Es va fer moltes coses. No sé si recordes, però jo una de les coses que sempre dic a la primera visita quan veig malalt, després de quan ja veig que hi ha confiança, ja m'entens, per cert, fuma, no fumi mai, ja en parlarem d'això, però això s'ha acabat, Sí, m'ho has dit, jo no fumo. I a més li pregunto als familiars també si fumen, perquè és un moment en què tens cert poder, no? I aquest poder l'utilitzes. Totalment. L'has d'utilitzar. En aquell moment, tu dius, aquests faran cas. Aquests faran cas. Del que sigui, no? I a més és molt important, que això t'ho vas dir també, recordo que també em vas parlar ja de si tenies germans, és a dir, de la prevenció, extendre a la família, evidentment, als meus fills. I això. Home, fixa't una cosa, hi ha coses curioses, en el cas de... Clar, com que s'estableix una comunicació tan grossa, a més amb els tractaments, els malalts venen i tot, ostres, quan hi ha malalts que quan acabes els tractaments, no? Si després de la cirurgia s'ha de donar alguna cosa, escolta, 4 mesos, 6 mesos, el que sigui, que vas veient els malalts, si no sóc jo, doncs, escolta, amb l'infermera, amb algú altre, cada 2, 3, 4 setmanes, i de cop i volta passes, ara ja no ens veurem fins d'aquí 3 mesos. Escolta, hi ha gent que et diu, vol dir? I dic, sí, home, sí, que la propera visita en 3 mesos, i home, i sempre, a veure, nosaltres tenim un muntatge de que el malalt, qualsevol cosa que passa, pot trucar, etc. No? Però 3 mesos, que també és bo de dir, escolta, ara entrem en una altra fase. Tu. Hem fet tot el que teníem que fer i estem, en aquest cas, sense malaltia, escolta, anem a seguir la malaltia. Però bueno, jo crec que el que dèiem abans, també s'ha de comunicar, escolta, empàticament, de que s'ha acabat un procés, en comença un altre, la proximitat hi és igual, però tu també has de fer la teva vida. Sí, no? I t'he dit com això ha canviat. Quan m'ho vau explicar, que em vau dir, en el meu cas, el seu en estadi 3, em vau dir, home, si va bé la quimio cada 3 mesos, i al cap d'un temps, cada 6, vaig pensar, ostres, aquests tios tota la vida estaràs allà, no? I ara començo a pensar que ja m'està bé que em mireu sempre més, és a dir, que ara tinc la sensació, potser us he fet carinyo, de que... I m'ho ha dit altra gent, m'ha dit, hi ha un punt, m'ha dit, gent això que deies tu ara, que diuen, quan et diuen tornar d'aquí 3 mesos, penses, ostres, 3 mesos jo sol, no? Perquè també agafes la sensació, suposo, de que ara això m'ho porteu vosaltres, no? I aquesta distància, no? Ara jo tinc moltes ganes de... del dia que em vis, que em diguis que no em vols veure més, també em vindrà molt de gust. Vull dir que... Veuré menys, que menys. Que, que em vegis menys, però vull dir que, tot i que hi ha confiança, doncs... Jo a la Vall d'Hebron no l'entenia. Ara ja la conec tota. Ah, doncs me l'explicaràs, Sí, sí. Me l'explicaràs perquè... Ara ja la conec tota i vinc més content, diguem, del que venia, però també és cert que el dia que pugui descansar d'aquest edifici, tant, doncs... Ara tapes a la vida i s'han de fer... Ho faré molt bé. I tant. Molt bé. Doncs, molt bé, escolta, moltes gràcies, Carles. Contrari. Gràcies per tot. Molt bé.